esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Fungus, de l'Albert Sánchez Pinyol, publicat per La Campana. L'Albert Sánchez Pinyol ens endinsa una vegada més en aquell món en què se sent tan còmode, la ficció fantàstica de monstres i éssers estranys. Després dels grans èxits com La pell freda o Pandora al Congo, en què els éssers fantàstics són els granotots per una banda i els tecton respectivament per l'altra, en aquest cas els éssers fantàstics tenen forma de bolet. Uns bolets més alts que un home, que caminen damunt centenars de cames i que tenen la capacitat de treballar amb la mateixa insistència que els mítics maneirons gràcies als seus braços ramificats i proveïts d'urpes. La seva monstruositat es complementa, a més, amb uns barrets llafiscosos i una llengua llarga i mortal. De fet, són éssers extremadament mortífers i contundents que el protagonista de la història, l'anarquista Rick, intenta manar en certa manera. En Sánchez Pinyol domina l'art de controlar el temps, de posar l'atenció exacta que necessita cada escena per fer-la interessant, de mostrar allò que senten els personatges i de posar en alerta els lectors des de la primera frase de cada capítol. Més enllà dels éssers fantàstics, els humans que habiten aquesta novel·la estan turmentats per la seva manera de ser, les contradiccions amb què conviuen els fan terriblement reals i, a més, viuen històries que ens posaran els pèls de punta. Fungus és, doncs, una novel·la monstruosa que ens té enganxats i amb els nervis a flor de pell en tot moment.